camps, o fins i tot a Sa Plana jo crec que una miqueta menys, van alternant el valencià i el castellà. Fins i tot Camps, gran part del seu discurs, jo crec que el fa quasi tot en valencià, excepte al final. I fins i tot en una investidura comença citant a totes les comarques. És un inici interessant i estratègic. Però crec que Mazón el que ha fet és parlar d'un poble en genèric. És a dir, Sa Plana, per exemple, una de les grans fites discursives que tenia era parlar del poder valenciano. Val? I era com la seva marca lingüística a l'hora d'explicar la seva manera de governar el País Valencià. Però en Mazón no trobem cap referència. És a dir, sí que hi ha una tònica, que és la de parlar de valencianos, alicantinos i castellonenses. La dreta, una de les coses que marca sempre és la provincianitat de la identitat, però parla molt en general d'un poble. Vull dir, si este discurs li borrarem els noms i en gran part l'analitzarem, potser no sabríem de quin territori s'està parlant. De Sentit Comú, el podcast de la comarca científica.